Molt bon dia a totes i tots. Benvinguts un dia més als webinars. Avui el webinar que tenim es titula I tu, com fas servir l'activitat Lliçó? I comentar-vos que avui teníem la participació de dos professors de la URB, però finalment només podrà participar el doctor Xavier Pastor del Departament de Cirurgia i Especialitats Mèdicos quirúrgiques de la UB, que també és professor a la URB, i hem d'acceptar l'absència de la Inés, que no ha pogut participar, de la Iris, perdó, no de la Iris, de la Iris, que per motius personals no ha pogut participar. Esperem que la propera sessió sí que es pugui unir i ens pugui explicar la seva experiència. Doncs bé, simplement recordar-vos pues una miqueta què fem en aquesta sessió. La principal funció d'aquesta sessió d'avui és que persones, professors en aquest cas, que fan servir l'activitat Lliçó, ens expliquin la seva experiència i puguem veure el seu punt de vista, no? Pues, tant les dificultats que han tingut per poder-lo dur a terme, quina va ser la motivació que els va portar a aquell moment, què en pensen els estudiants, no? si l'han acceptat bé o si creuen que no ha estat útil pel seu aprenentatge. I totes aquestes coses són les que ens explicarà el Xavier Pastor en una estona. Però abans, per tots aquells que no sapigueu què és l'activitat Lliçó, us volia fer res, 5 cèntims, perquè tots pugueu arribar a consultar la nostra documentació d'ajuda i pugueu ampliar informació respecte a aquesta activitat, d'acord? Així doncs, res, situats a l'aula virtual, a qualsevol aula virtual, podeu anar al menú d'ajuda, a manuals d'ús, i aquí accedireu a la nostra wiki. Dintre de la wiki trobeu aquest apartat de campus virtual eina a eina i a la llista d'activitats trobeu la lliçó. D'acord? I aquí us explica fil per randa tota la informació que necessiteu saber per tal de configurar l'activitat lliçó sense problemes. D'acord? Ara mateix faltaria actualitzar a la versió 4.1, però com que no ha canviat cap funcionalitat, els vídeos de la versió anterior encara són vigents. D'acord? Però bueno, mica en mica trobareu els continguts més actualitzats. Comentar-vos també que hi ha moltíssimes maneres de fer servir la lliçó, val? Perquè al final la lliçó el que és una eina que ens permet dissenyar recorreguts d'aprenentatge. És a dir, que a partir de la interacció dels alumnes poden anar a parar a diverses pàgines de contingut que nosaltres hem creat. Val? Però es pot fer servir d'una manera molt sofisticada, amb aquests recorreguts de treballats d'una manera complexa o d'una manera més senzilla, per tal que els alumnes puguin anar recorrent les pàgines o diapositives d'informació que nosaltres volem compartir per tal de, per exemple, estudiar el contingut d'un tema. Val? Com que, donat que l'ús de la lliçó pot ser, com us dic, molt, molt variat, nosaltres aquí en aquesta pàgina el que hem fet ha estat documentar-vos tres maneres de fer servir la lliçó, que serien les tres maneres que trobem aquí. Per presentar continguts de forma lliure, per presentar continguts i avaluar la comprensió dels mateixos, ja que es poden incorporar preguntes intercalades dintre d'aquestes pàgines de contingut, o també dissenyar jocs seriosos, que els jocs seriosos, per aquells que no ho sapigueu, al final són jocs en els que a partir de les respostes o de les decisions que prenen els alumnes, dels clics que van fent a les diverses opcions que nosaltres els hi proporcionem, el joc avança en una direcció o una altra. Per posar-vos un exemple, un joc seriós que es pot treballar a medicina és l'atenció del pacient. O, segur que el Xavier també ens pot explicar altres exemples, o també per la maniobra de la RCP, no? De la respiració cardiopulmonar. Doncs, a partir de les diverses decisions que va prenent l'alumne en el pas d'aquells continguts o d'aquelles preguntes, podem salvar o no el pacient que ha entrat al joc, d'acord? Llavors, aquestes són les tres possibilitats que nosaltres us hem volgut compartir, però, torno a repetir, no són les úniques, d'acord? D'aquesta manera, nosaltres el que sí que volíem era assegurar-nos de que mínimament podíeu tenir la informació necessària per configurar tres lliçons, una de cada tipus. I és per això que trobareu videotutorials i imatges que us ajudaran a fer la configuració fil per randa d'aquestes tres possibilitats.
Val? Simplement volia comentar-vos això, ho teniu aquí, ho teniu disponible, d'acord? I sense més dilació, ara sí, crec que és el moment de que el nostre convidat, el Xavier Pastor, ens pugui explicar la seva experiència. Gràcies. Molt bé, gràcies, Tània. Moltes gràcies per convidar-me a compartir aquesta experiència. Certament no sóc cap expert en el desenvolupament de totes les possibilitats que té la lliçó i gens menys totes les possibilitats que té el Moodle. Sóc un usuari, això sí, des de fa bastants anys que fa que sóc docent dintre de la Universitat de Barcelona i ara més recentment, des de fa 3 anys, a la Rovira i Virgili participant amb aquest màster interuniversitari que fem de Biomedical Data Science. No? La meva, perquè veieu un context, doncs, com deia, jo porto fent docència a l'Universitat de Barcelona quasi 30 i escaig d'anys, no? Jo he viscut la introducció de les tecnologies de la informació i les comunicacions, des del Blackboard, que és el primer campus virtual que vam tenir, no? Fins al model actual. I també en aquest llarg recorregut doncs, hem anat veient doncs, la necessitat d'anar innovant, d'anar canviant, d'anar-nos adaptant també a les noves circumstàncies, deixeu-m'ho dir així, socials, tecnològiques, formatives, no? Dels alumnes que rebem. Que tot i que el tema que nosaltres tenim que desenvolupar sigui més o menys la temàtica, sigui sempre la mateixa, degudament actualitzada, la gent canvia, la societat canvia, els alumnes canvien, la tecnologia doncs, canvia encara més ràpid. No? I ara tenim, per exemple, el repte del ChatGPT al davant, de veure com enfoquem això i com aprofitem les seves avantatges o beneficis alhora que també modelem la seva aplicació. No? Bé, en el cas de la lliçó, jo l'he utilitzat fonamentalment amb les dues primeres utilitats que has dit. Jocs seriosos com a tals, estrictament parlant, no he tingut temps, però segurament es podria doncs, fer moltes coses de les que tu has comentat. Però sí, una miqueta sí que he utilitzat doncs, la interacció amb l'alumne, la interacció, evidentment, asíncrona, utilitzant la lliçó, per reconduir no, l'aprenentatge de l'alumne. Això sí que és una de les coses que jo valoro més de l'activitat lliçó. Bé, algunes idees generals, la motivació per qual la vam començar a utilitzar i l'experiència que tenim, i us mostraré també un parell d'exemples, un d'una lliçó dintre del currículum de pediatria i un altre dintre del currículum de l'assignatura que desenvolupem, Biomedical Data Challenges, i aquí el màster de la URB. A veure, la primera motivació va ser la de donar doncs, continguts addicionals, no? Que no estiguessin planificats de donar-los a dintre de l'esquema general del pla docent de l'assignatura, de les assignatures, i que quedessin doncs, a criteri de l'alumne per desenvolupar-los, no? Tradicionalment doncs, el que feia la gent habitualment és o deixava penjat un document PowerPoint o un document Word o PDF no? al campus virtual i en tot cas adreçava els alumnes allà sense més. No? Clar, un fitxer doncs, que estigui disponible doncs, és poc útil no? per poder doncs, veure com es fa servir i per poder doncs, interactuar doncs, amb l'alumne. No? Aquesta va ser la primera motivació. I en aquest sentit, sí, doncs vaig desenvolupar una colla de lliçons en les quals em vaig atrevir a utilitzar l'estructura ramificada. Fonamentalment, la lliçó es pot fer servir de dues maneres. Una forma, la senzilla, per dir-ho així, que és seqüencial, tot i que pots fer bucles a dintre d'aquesta seqüència, com veureu després, no? Precisament per avaluar l'alumne no? i per fer que realment torni al punt, diguéssim, on tenia que haver entès allò que després se li pregunta, o bé una forma doncs, ramificada amb diferents recorreguts. No? I ha d'entrada dir-vos que fer una forma ramificada és complexa, és difícil, és molt difícil, perquè malauradament l'editor que porta el Moodle per construir la lliçó, doncs, no ajuda. No és un editor gràfic que et mostri pues,
d'una manera gràfica totes les pàgines de la lliçó i que tu d'una manera senzilla doncs, puguis connectar les pàgines en el sentit del flux que tu desitges fer, sinó que funciona a través d'unes etiquetes que criden, d'alguna manera, una pàgina crida l'altra, no? I això, doncs, al final, doncs, és complicat de gestionar. Per tant, ja d'entrada dic que de les dues modalitats, si heu de començar a fer-ho servir, comenceu per la senzilla i, a més, comenceu per una lliçó doncs, que no sigui massa llarga. Que no sigui massa llarga, eh? Que tingui, per exemple, com a molt, potser 30 o 40, com a molt, pàgines per anar passant a la lliçó. I ja són bastantes, eh? Ja són bastantes. Bé, aquest va ser el primer motiu, no? El segon motiu, i jo diria que potser en hores d'ara és el més interessant, ha estat l'aplicació de l'Espai Europeu d'Educació Superior. L'Espai Europeu d'Educació Superior doncs, ens ha exigit doncs, donar una docència, potser a nivell de continguts teòrics, doncs més elemental, més bàsica, més de conceptes més generals, que parlen ara fonamentalment de medicina, no? I suplir-la, les hores docents, doncs amb més activitats, tipus taller, tipus seminaris, no? Activitats en les que l'alumne tingui que desenvolupar habilitats. No? Això ha fet doncs, que els temaris s'haguessin de reduir i a l'hora de reduir, com sempre, costa. Costa reduir un temari, imagineu una assignatura de pediatria, que no deixa de ser la total medicina de l'edat infantil, no? De l'edat pediàtrica, que va des dels neonats fins als adolescents, imagineu-vos tenir-la que comprimir doncs, amb tots els seus temes. No? Això va crear doncs, unes dificultats, uns reptes, i vam tenir que destriar d'alguna manera quins eren aquells temes rellevants que manteníem en el format classe presencial, classe magistral, i quins continguts, ja un cop reduïts, no? ja ha fet una reducció important de continguts, quins continguts doncs, havíem de connectar-los amb aquestes classes magistrals, però en un format asíncron, és a dir, perquè l'alumne el faci en un altre moment. Aquesta va ser la segona raó. I la tercera raó, que crec que és la més important, i és la que hem aplicat ja més recentment, en els darrers 3 o 4 anys, i que recordo que a mi me la va ensenyar una professora que ja és morta, una professora de psicologia que teníem a la facultat, la doctora Wilma Penzo. La tercera funció seria la funció de fer, teòricament, una preparació, una introducció, utilitzant la lliçó, una introducció preparatòria a la classe magistral. De tal manera, i això és molt important, de tal manera que els 50 minuts que tens tu a la hora, diguéssim, de la classe magistral, et puguis concentrar en explicar d'una manera més entenedora, argumentada, debatuda, inclús a la classe, interactivament, amb els alumnes al davant, no? Que això és molt viu i és molt arriba molt als alumnes, els temes que realment consideres importants. Dit d'una altra manera, tots aquells temes que són fonamentalment enunciatius, no? Enunciatius, definicions, classificacions, que tenen una descripció i que simplement doncs, dedicant un temps i llegint-ho doncs, no cal més discussió, no cal més comprensió, l'únic que necessites és temps, no? Temps per poder llegir-ho, doncs a poder-los preparar i ofertar-los als alumnes abans de la classe síncrona presencial. De tal manera que ja els alumnes vinguin preparats, inclús jo diria ja tan sols motivats, no tan sols preparats, sinó motivats. No? Aquí ja entra la manera de fer la lliçó, després en parlarem, no? Perquè realment doncs, segueixin millor i participin millor la classe magistral. No? I això una mica prové de la reflexió que suposo que tots l'heu patit o l'heu viscut, d'una mica la deixadesa
dels alumnes a les classes magistrals, a les classes teòriques, no? Perquè com que saben que la presentació PowerPoint al final estarà penjada al campus virtual, com que tenen la comissió de punts que ja els farà arribar els apunts d'aquella classe, que cada any és més o menys igual i ja es dediquen a actualitzar-ho, pues, no van a classe. I si van a classe perquè forces que sigui obligatòria, pues, avui en dia, com tots van amb dispositius electrònics, pues, vés a saber amb què estan pensant o què estan mirant, no? En comptes d'estar pendents de l'explicació del professor. Eh? Suposo que molts de vosaltres heu tingut també aquesta experiència. No? Llavors, d'aquesta manera, per intentar motivar més la presència de l'alumnat a la classe magistral presencial, la lliçó prèvia va ser un element, és, vaja, un element important i també inclús motivador, no? Altres tecnologies, que ara no és el moment d'entrar en elles, però que també estem introduint a la classe presencial, és la interactivitat. La interactivitat també al llarg de la classe presencial a través de diverses aplicacions, no? Que permeten doncs, llançar preguntes a l'auditori i veure quina és la resposta de manera immediata, no? Bé, doncs tornant a la lliçó prèvia, me'n recordo que aquesta professora que a mi em va inspirar doncs, també a aplicar-ho a les meves classes, era una professora molt exigent. Tan exigent era que, ja veureu, ja us ensenyaré després, com tu pots saber si l'alumne doncs, realment ha fet la lliçó o no l'ha fet, no? I si l'ha fet completa o no, no. I ella, abans d'anar a la classe presencial, revisava, moments abans de començar la classe, revisava el llistat d'alumnes, no? I només deixava entrar a la classe presencial els que realment es demostrava pel campus virtual que havien fet la lliçó, l'havien fet abans de la classe presencial i l'havien completat. Eh? Us confessaré que jo no he arribat a ser tan estricte com ella, però sí que, per exemple, he utilitzat també una eina que té el Moodle, que, per exemple, no poden descarregar-se la presentació que faig servir a la classe presencial, no la poden descarregar si no han fet la lliçó, encara que sigui a posteriori. És a dir, els obligo, d'alguna manera, els obligo que facin la lliçó. Ja sé que hi ha 50.000 maneres de poder aconseguir la presentació d'una altra manera, no? Un company que ho hagi fet els pot passar el PowerPoint o... Bé, ja ho sé. Eh? Però si més no, veureu que també en el Moodle tinc una fulla de recursos on està, entre altres coses, està la presentació, però també hi ha altres coses, ara ho veureu, no? I l'accés a aquesta pàgina, a aquest recurs del Moodle, doncs està condicionat per haver fet la lliçó prèvia. Què passa? Que ja dic, soc tolerant en el sentit de que no exigeixo que l'hagin fet just abans de la lliçó presencial. Sí que ho recomano, sí que insisteixo, no? Però bé, no arribo a l'extrem, diguéssim, que arribava aquesta professora. Això de cara a les motivacions. També, ara entraré, que vegueu els exemples, dir-vos que sí, faig servir qüestionaris, o sigui, al llarg del recorregut apareix una pregunta. Hi ha diferent. La pregunta pot estar extreta del banc de preguntes de Moodle i doncs, pot tenir totes les modalitats que té el banc de preguntes de Moodle. I aleshores, en funció de la resposta, pues, controles el flux de la seqüència de la lliçó. Si seguim un format seqüencial, si l'alumne encerta la pregunta, pues, passa a la següent pàgina, per dir-ho així, o la següent finestra. Si falla la pregunta, aleshores se l'envia altra vegada cap endarrere a la finestra o a la pàgina on clarament l'alumne, si ho hagués llegit bé i ho hagués memoritzat o entès bé, no? Hauria d'haver pogut contestar adequadament la pregunta. Això és molt important. És a dir, que les preguntes realment siguin sobre continguts que estiguin declarats en pàgines prèvies de la lliçó. Aleshores, com dic, si la resposta és fallida, se l'envia cap enrere, en concret a la pàgina aquesta concreta on està la resposta correcta. Una cosa important, i ara faig referència una miqueta a l'estil, una cosa molt important és la retroacció. Això els alumnes insisteixen molt
I jo penso que és molt important. Jo, una mica, parlant amb l'estil, a mi m'agrada fer, l'estil de les lliçons m'agrada que sigui molt personalitzat. És a dir, intento redactar la lliçó com si estigués jo amb ell, amb l'alumne individual, no? Al costat, i li estigués llegint, no? La lliçó i ella estigués al meu costat escoltant-me, no? Per tant, utilitzo molt la primera persona o la segona persona i a vegades pues, utilitzo un llenguatge una mica col·loquial, si voleu, no? Per sobretot en aquests moments o elements de comunicació. I tant si l'encerta com si la falla, pues, faig un petit comentari en la retroacció. En el cas de la lliçó, com que al final van a parar a la pàgina on està el recurs, diguéssim, que té l'explicació correcta, doncs no cal insistir massa doncs, en la raó d'on s'ha equivocat, no? I qual és el correcte, cosa que potser en un qüestionari habitual doncs sí que s'hagi de fer. No? Amb la lliçó, com dic, al final van a parar allà on està l'explicació. No? Però un comentari, doncs, per exemple, en funció del fallo que fan, no? Pot ser que facin un fallo doncs, merament doncs, per una petita errada, no? Amb el concepte, no? Pues aquí els vaig posar un comentari, bueno, quasi, no? Quasi l'has encertat, però no has tingut en compte un punt que és molt concret i que ara veuràs, no? I a continuació pues, se'l redirigeix cap a la pàgina on està, no? Si la fallida és més grossa, pues, t'has equivocat de ple, no? Repassa-ho amb detall, no? Coses d'aquest tipus, un llenguatge, com dic, proper. I bé, ja finalment, per acabar aquesta part introductòria, el tema de la qualificació. Inicialment vam fer servir també la lliçó per qualificar. Tenia un cert pes com a activitat individual, no? Dintre d'un model d'avaluació continuada, doncs on allà el qualificador del Moodle doncs, tenia les seves entrades, cada lliçó les seves entrades, cada lliçó el seu pes, i en funció doncs, de les preguntes que hi havia, també... En aquest sentit, també pot ser més o menys estricte, no? I et pots permetre que repeteixi diverses vegades, no? I al final treure per puntuació la mitja, no? O potser per puntuació la puntuació més alta obtinguda. Ja sabeu diferents maneres de qualificar doncs, un qüestionari o una lliçó, les preguntes d'una lliçó, quan es fan de manera repetitiva, no? Però al final hem decidit que el que qualificarem és precisament l'haver fet la lliçó abans de la classe presencial. Això és el que qualificarem. Aquest és un índex que el podem identificar perquè el model té la capacitat, com dic, de poder registrar qui fa la lliçó i en quin moment del temps, no? I amb això sí que li donem valor. I ho fem servir tant a les classes teòriques com amb els seminaris i els tallers. Els seminaris i els tallers també. Tenim la lliçó prèvia, que hem de fer el dia abans. Procurem que no sigui, que sigui curta, que ocupi com a molt uns 20 minuts, a tot estirar mitja hora, només, no? Perquè heu de pensar que els alumnes també tenen altres activitats, no? I ja només que hagin de fer, doncs, imagineu-vos, tres lliçons prèvies, doncs ja pot representar això una hora i mitja, ben bé, no? O sigui que... També s'ha de cura en quant al contingut, no? Quan s'enfoca de la manera que us dic, quan s'enfoca com a lliçó prèvia, complementària al que s'explicarà després amb una lliçó magistral, seminari o taller. Això és doncs, com ho avaluem. Avaluem, per tant, això d'aquí. Sapigueu que hi ha dos paràmetres importants que es poden també ajustar quan es grava la lliçó. Un paràmetre per qualificar és forçar que s'hagi de recórrer fins al final. És a dir, no queda realment disponible com per ser avaluada positivament fins que l'alumne no l'ha recorregut fins al final. Allò que es quedi per la meitat i marxi, ho pot fer-ho, però després ha de tornar a entrar i ha de recórrer-la fins al final. Això per una banda. I també es pot fixar un temps mínim. Com he dit jo, doncs, normalment el fixem amb això. Si calculem que la lliçó tindrà 25 minuts, doncs posem un temps mínim de 20 minuts per aquell que fa lectura ràpida. I aleshores, si acaba la lliçó abans dels 20 minuts,
té que tornar a començar l'altre cop. Vull dir, els 25, els 20 o 25 minuts o la mitja hora, si és mitja hora, doncs, d'activitat lliçó, d'aquella lliçó, s'han de completar, eh? Si no computa, per dir-ho d'alguna manera. Que són les dues restriccions que posem. I la tercera, com ja us he dit abans, és que el fet d'haver llegit la lliçó completa i dedicar-li aquest temps mínim que diem, els habiliti per poder accedir a continuació a l'altre bloc de recursos on està la presentació de la classe i recursos addicionals que tu puguis posar a la seva disposició. Fins aquí la part més genèrica de l'experiència que tenim i ara passaria a compartir pantalla perquè ho veguéssiu. A veure, aquí veieu Lesson Health. Aquesta, la veieu? Sí? Es veu? Pantalla completa? Sí, sí. Aquesta, si la pots, si pots ampliar sí. Una miqueta amb el zoom del navegador, t'ho agrairem. A veure, sí, un moment aquí. Així, perfecte. Gràcies. Sí, ho veieu bé? Bueno, veieu aquí, aquesta és la, precisament aquesta és l'assignatura de Biomedical Data Challenges que desenvolupem en el màster de Ciències de Biomedical Data Science. I veieu que està inserida en el menú general, diguéssim, de les diferents activitats per blocs. A dintre de la unitat 1 tenim, per una banda, els objectius de la unitat. Tenim aquí pues, el canal, diguéssim, per fer la sessió inicial. I aquí tenim una presentació, el PowerPoint, diguéssim, que la podríem obrir, ara s'està obrint, que és el de la classe. En aquest cas, com veieu, no ho tinc lligat. Ara el tancaré. No ho tinc lligat, ja veureu després lligat, ho tinc a pediatria. I aquí tindria la lliçó pròpiament dita. Anem a aprofitar aquesta per repassar alguns aspectes de la lliçó. Ja veieu que hi ha aquestes quatre pestanyes, la lliçó pròpiament dita, els paràmetres de la lliçó, no? Els informes, que ens indiquen pues, a l'alumne doncs, si ho ha fet o no ha fet i després pues, altres funcions. I dintre de la lliçó ja veiem aquí dues etiquetes que diuen que has de dedicar com a mínim 45 minuts a aquesta activitat i tens que fer-la fins al final. Tens que fer-la fins al final. Això, aquestes etiquetes apareixen quan a dintre dels settings no, forces aquestes condicions, com veurem després. Podem veure ara, si voleu, els settings, els tenim aquí. Aquí teniu pues, el títol, lliçó 1.1, perquè està al mòdul 1, és sobre la salut. Aquí estaria el text aquest introductori, no? Que explica pues, de què va la lliçó. I aquí veiem pues, els diferents ítems que tenim. No? Aquí ja parametritzem, com veieu, pues, el número màxim de respostes que farem si fem preguntes, no? Podem fer links a altres activitats. Aquí, precisament, pues, no està lligat, no? La disponibilitat, bueno, això serien les dates, diguéssim, que ho actives, no? I altres característiques que ara m'entretinc, no? Si vols que l'alumne revisi la lliçó, no? Els quatre, si els deixes quatre intents, no? Per cadascuna de les preguntes i quina és l'actitud normal després de que la resposta d'una pregunta sigui correcta. Aquí li he posat jo pues, que segueixin el ritme de la lliçó, però hi ha, com veieu, altres possibilitats, no? Per fer tot això dels Serious Games i tal. I després aquí podem decidir quantes pàgines els hi mostrem. Jo, per defecte, en aquest sentit, és una pàgina per cada pantalla. Aquí és pues, els punts que li donem a la lliçó, si és que l'avaluem. No? Aquí teniu la categoria dintre del qualificador que posem, si és lliçó de pràctica o no, i aquí, bueno, si permetem doncs, que facin la lliçó més d'una vegada, i si fan la lliçó més d'una vegada, aleshores
quin tipus de qualificació fem. Aquí doncs, el que utilitzem és la mitja, podem tenir la mitja o el màxim, no? En funció del que fem. I bé, aquí altres paràmetres comuns, si hi ha grups, si hi ha grups, en aquest cas no hi ha grups, si posem restriccions d'accés, i aquí és on declarem, no? On declarem que, veieu, és obligatori que l'alumne arribi doncs, al final de la lliçó per completar aquesta activitat i que deu fer-la com a mínim amb un temps mínim de 45 minuts. Aquestes són les dues marques que quan les marquem apareixen allà dalt les etiquetes, no? que heu vist. No? Hi ha altres possibilitats que veieu aquí, doncs, que hagi rebut inclús una qualificació, si volem lligar-ho a una qualificació més directa, i que l'hagi o que l'hagi aprovat, no? Etcètera. I després les etiquetes, per si tenim etiquetes. Això seria la parametrització, no? I la lliçó pròpiament dita, fixeu-vos, no? Hi ha, per començar, una introducció, això encara no és la lliçó, això simplement l'anunci de la lliçó, que fiqueu-vos que intenta ser una mica raptadora, no? Què és la salut, no? Penseu que aquest màster, per exemple, és un màster que va adreçat a gent que potser no tenen ni idea de la salut, no? Potser siguin bioinformàtics, no? O informàtics a seques, però el concepte de salut no el tenen clar, no? I aquesta lliçó, precisament, és per mostrar la importància de la salut, no? I com la salut es basa en dades i com aquestes dades de salut són dades complexes. Aquesta és la filosofia que volíem plasmar en la lliçó, no? I aleshores aquí veieu pues que, ja dic, pues, intenta ser motivador. Aleshores, el pas fonamental a nosaltres com a professors és editar la lliçó. I editar la lliçó, pues, aquí apretem, hi ha diferents modalitats, col·lapsada o expandida. Aquesta és expandida i aquesta és la primera pantalla que veuran. Veieu? Jo dic, comencem, no? Estic segur que la salut és un dels aspectes més importants que vosaltres considereu, no? Potser no heu tingut la sort de que no heu tingut l'oportunitat de sentir el dolor d'una malaltia greu a la vostra vida. Felicitats. Espero que això segueixi així, no? I aquí veieu pues, les fotografies d'una persona sana que s'ho estan passant bé i aquí pues, una persona que no ho està tant, no? Amb la seva medicació. Fotografies amb els crèdits i tal, no? Però si heu tingut una malaltia important, tal, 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 bueno, doncs ja hi ha això. Hi ha una imatge d'una foto, d'una escultura que tenim al clínic, no? A l'entrada del clínic és precisament el yin i el yang, no? Amb diferents colors, que és la salut i la malaltia, no? Jo ho explico aquí. Vale. Aleshores, aquí veieu que, en principi, aquí dic que el salt, diguéssim, sigui a la pàgina següent. Jo ara aquí podria, entremig, utilitzar aquests elements de menú per decidir si importo una pregunta del banc de preguntes, si insereixo una nova pàgina aquí al mig, si poso una ramificació, no? O si acabo la branca o acabo una ramificació, no? Són altres opcions que puc fer. Ara estic veient una lliçó que ja està feta i, per tant, simplement l'estil d'evitar, no? Bueno, doncs aquí la segona imatge és aquesta que veieu aquí, les coses que preocupen a la gent, no? O la salut, doncs, està aquí, aproximadament, és la sisena, no? Bueno, i anem passant, no? La importància de la salut fa que les Nacions Unides, doncs, bueno, als 2 anys de ser creada, decidís crear la Organització Mundial de la Salut i aquí la seva definició. Tot això són pàgines simplement informatives que es llegeixen com pots llegir perfectament un llibre, no? I aleshores aquí comencem doncs, amb altres problemes i fixeu-vos que aquí ja parlem del concepte o de, per exemple, aquí ja plantejo, en aquest cas, discrepàncies, no? I poso un enllaç a una revista científica d'on s'agafa una nova definició de salut i malaltia, no? Per fi. Però si cliquen aquí, evidentment van a parar l'enllaç, no? Això està molt bé, però recordeu que els enllaços s'han d'anar revisant, perquè a vegades canvien. O sigui que abans de cada any, quan es fa una nova edició, convé revisar tot això, eh? I aquí un altre enllaç, no? I seguim, no?
I aquí pues, la resposta immediata a aquest títol, el títol de la malaltia, aquesta lliçó, el títol és malaltia, és que la malaltia és la manca de salut. No? I definim aquí el que és el problema de la salut, no? I seguim. No? Aquí seguim amb el que és un símptoma, amb també enllaços, ara no m'entretindré, no? Enllaços i tal, el que és un signe, no? I aquí una imatge d'una icterícia, posem per cas, no? I a continuació entrem ja al concepte de dades, no? Què és una dada, no? Què és una dada, subjectiu, objectiu, no m'entretinc d'aquí, no? I aleshores aquí una reflexió, no? Una reflexió. La reflexió salta a la següent pàgina, no? I aleshores aquí seguim amb alguns conceptes de que un excés de dades, evidentment, no és més informació, no? O no és més. I els hi poso l'exemple del taxi, que és molt corrent, no? I després entrem amb el concepte de coneixement, no? Dades, informació, coneixement, coneixement explícit. Algunes d'aquestes imatges, us ho dic perquè ho sapigueu, us poden recuperar de presentacions PowerPoint que tingueu, exporteu-les com a imatges i les inseriu aquí. I aquí veieu la primera pregunta. I els hi faig fer un matching entre coses, o sigui, els he explicat el que són els signes i el que són els símptomes, els he posat exemples, i ara els hi poso aquí una pregunta i m'han d'alinear quatre propostes amb si són signes o símptomes. No? Ja veieu aquí els símptomes, cansament és un símptoma, no? El meu cor a vegades salta, taquicàrdia, els ulls enfonsats, no? El que són. Aquesta és la resposta correcta en cada cas. No? Si la resposta és correcta, li dic, tens raó, congratulations, vés endavant. Vés endavant vol dir passar a la següent pàgina. Si la resposta no són correctes, aleshores és no són correctes, revisa els casos i torna enrere. I fixeu-vos que aquí diu que si la... Fixeu-vos, aquí diu... Suposo, no sé si ho esteu veient, sí. Aquí diu, no sé si veieu el meu ratolí, però bueno, estic marcant aquí, la correcta envia la pàgina següent. Vale, progressa, no? Mentre que les incorrectes t'envien a diferents pàgines, veus? M'envia la pàgina de símptomes. Per tant, el que fa una pregunta incorrecta tornaria cap enrere a la pàgina de símptomes. I així anem seguint. No insisteixo més aquí perquè ja us podeu imaginar doncs, com continua. No? I aquí, finalment, això seria ja el final de lliçó. D'acord? Dir-vos que, a veure, editar una... per editar la pàgina, doncs es té que venir aquí, no? I entres, doncs, amb l'editor típic del model, no? Amb tot el que té de bo i tot el que té de dolent, no? Jo no sóc un expert en l'edició model, i la veritat que a vegades, doncs, em torno una miqueta ximple, però, bueno, provant, doncs, acabes fent-ho d'una manera més o menys acceptable i correcta, eh? En el cas de la pediatria, és on t'ho tinc més lligat. Aquí teniu el campus virtual de l'assignatura de pediatria d'aquí de la UB, dels alumnes que venen de l'Hospital Clínic. I, per exemple, teniu aquí la lliçó de malformacions congènites, que la dono jo. I aquí veieu que també surt la lliçó i diu, visualitza, inverteix com a mínim 20 minuts en aquesta activitat i recorre l'activitat fins al final. I ja els hi dic aquí, cal que feu aquesta lliçó abans de participar en la classe presencial sobre el tema de les malformacions congènites. Haureu de dir que en temps 5 minuts, bueno, repeteixo tot això. I aquí, a sota, veieu que hi ha el bloc pròpiament de la lliçó, recursos addicionals. Va? I ja veieu que aquí també, en la nota informativa d'aquest bloc, ja diu, no és no disponible, llevat que es donin totes les condicions següents. L'activitat amb malformacions congènites, lliçó introductòria, preavaluació presencial del tal, estigui marcada com a completada. I no es pot marcar com a completada si no han invertit 20 minuts com a mínim i han fet l'activitat fins al final. D'acord? Aquest és l'exemple, eh? Bé, vaig a passar a mode edició perquè vegueu una mica algun detall més. I amb això pràcticament crec que ja hi hauria prou. Això és la lliçó. Aquí també està igual. Paràmetre. Ara després ho ensenyeu els informes. Edita la lliçó, doncs igual. Fixeu-vos,
parlem de malformacions congènites, no? I aleshores, per distensionar una mica la classe, doncs els hi poso doncs, una cosa de ciència-ficció que tots més o menys coneixen, no? De subjectes amb anomalies morfològiques, per dir-ho d'alguna manera, no? Per donar-li un caire, no? Així una mica més, no? I, bueno, doncs seguim aquí parlant d'aquest tema. Això és la introducció que us deia, eh? Com si estiguessis fent una conversa més distesa, no? Aquí es defineix. I aquí ja veieu, aquí, per exemple, ve una primera pregunta, que és, diu, una malformació congènita es produeix sempre en el període prenatal i consisteix en una anomalia estructural. És veritat o és fals? Aquesta és la pregunta, no? Si contesten verdader, els hi surt com a resposta a la retroacció. En efecte, ja hem vist que s'anomena congènita perquè, tot i que el diagnòstic tingui lloc més endavant, fins a la vegada adulta, ja està present en néixer i comporta un patró morfològic que és anormal. Si diuen que és fals, ups, torno a revisar. I aleshores l'enviem a la pàgina d'introducció, i a la pàgina d'introducció, que és la primera, aquesta d'aquí, no? Ho explica perfectament. Aquí ho explica, aquesta explicació que teniu aquí és suficient per haver respost la pregunta correctament. I així seguim altres conceptes, majors, menors, enllaços, no? Imatges, no? I, per exemple, l'objectiu d'aquesta lliçó prèvia per mi és que entenguin la definició, jo simplement amb aquesta lliçó pretenc que entenguin la definició d'aquestes 7 entitats, que són subclassificacions de les malformacions. Tenen que, i això s'entén llegint, llegint. I així d'aquesta manera, quan venen a la classe, ja venen preparats amb aquests conceptes i jo em puc dedicar a explicar-los el per què es produeixen cadascuna d'elles, no? En detall, no? Que entenguin, un cop tenen el concepte, doncs que entenguin el per què de les coses, no? I aquí doncs ve la definició, no? Un concepte doncs, una malformació menor, no? I, cuidado, aquí ara, si és una mica fort, això és un concepte d'una malformació major, una encefàlia, no? I així seguim, no? Bé, etcètera. Tenen imatges, etcètera, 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 contingut. Bé, en definitiva, passo ràpid, un altre guiny, no? D'alguna manera, el còmic, aquest més actualitzat, no? De la Guerra de Trons, on aquest protagonista, aquest actor, doncs, té una malaltia congènita, que es diu acondroplàsia. I això, doncs, clar, els impacta, això els impacta més que qualsevol definició, no? O més que el quadre de Velázquez del bufón Sebastián de Porra, que també és un acondroplàsic, no? Aquest els hi és més proper, no? Bueno, i aquí veieu, doncs, una colla de preguntes, no? Veieu? Aquesta, per exemple, aquesta pregunta, quan s'hi diuen displàsia, amb aquesta pregunta, correcte, es tracta d'una acondroplàsia, de la manera no té la qüestió de creuar-te pel carrer amb Tyrion Lannister, que és l'actor, allà saber si els hi fa gràcia d'entrar a veure la pàgina web de l'actor, però t'asseguro que de ben cert et creuaràs, doncs ja hauràs fet amb persones acondroplàsiques. La prevalència és de 1 per cada 15.000 persones, no? I els altres, els incorrectes, doncs pensa-t'ho bé, et queda una altra opció. I si veieu, doncs els envio a una altra pàgina, que és una pàgina anterior, no? I així successivament, Val? Bé, ja, jo crec que ja n'hi ha prou, no?, de veure. I en tot cas, el que sí que crec que és d'interès és que aniré a ensenyar-vos els reports, que és el que ens permet saber aquests informes. Aquí veieu els alumnes, això és aquesta assignatura la vaig donar el trimestre passat, i aquí veieu, doncs em diu el grau de compleció de l'alumne i el temps que hi han invertit. I si han repetit, si han fet més d'una vegada. Aquí ho tenim. Per exemple, doncs aquesta doncs no ho ha completat, per tant, 0%. Aquesta ho ha fet en 1 hora 33 minuts, no? Però tampoc ha completat la lliçó, no l'ha acabat. No? Aquest, per exemple, sí. Aquest hi va dedicar, es va posar el dia 14 de gener, que a més era un diumenge, i va fer la lliçó completa i va invertir 1 hora 4 minuts, no? I bueno, així ens, I aquí al final et treu també una estadística, no? Veieu aquí, una estadística del temps promig, no? Jo els recomanava 45 minuts, no? Doncs el temps promig, clar, a veure, és un promig, no? El màxim un dia,
aquest segur hem deixat un ullet obert, no? I el més baix, 4 minuts 22 segons. Potser ha entrat per mirar una cosa concreta que volia mirar i després ha sortit, no? I ja està. Per tant, tenim maneres de saber el grau de compliment i tenim unes condicions, no?, que ens fan pues, que puguem doncs, forçar les coses, no? I aleshores, com deies, si fan això, aleshores poden tenir accés a aquest recurs que hi ha a continuació, que, si veieu, fixeu-vos, aquí hi ha dues coses. La primera, la presentació de la sessió. Ara, si cliquem aquí, doncs, evidentment, el que farà és descarregar la presentació, que precisament és una presentació que comença així, també, no? Però fixeu-vos que aquí hi ha, aquí només es recupera la llista. I faig referència que això ja s'ha explicat a la lliçó. Per tant, no entrarem a definir-ho. Això ja està definit, no? En tot cas, els hi poso alguns exemples, no? Això sí. I aleshores em dedico a això. Per què pot passar això? Aquí és on dedico jo el temps de la lliçó presencial. Pues el defecte morfològic, la classificació teològica, que els hi faig pensar, no? Per exemple, el 68% desconegudes. On està el focus de la recerca? Aquí. On està el focus de la prevenció? Amb les causes ambientals, no? Perquè realment és les que coneixem i tal, no? Coses d'aquest tipus, doncs, aprofito per dedicar-hi o les finestres diagnòstiques de sensibilitat, etcètera. Ara no és moment de donar la classe. Però, bueno, a banda d'això, fixeu-vos, aquí també poden descarregar la lliçó prèvia en format PDF, al tanto. Malauradament, això no està disponible. Estava disponible la versió 3 del Moodle, hi havia un plugin que havien desenvolupat la comunitat Moodle que es podia enxufar i podien descarregar-se la lliçó en format PDF, però la versió 4 encara no existeix. Ho dic perquè si algú té notícies de que existeix, que m'ho digui, i si no, pues que insisteixi, o sigui, perquè clar, al final els alumnes, com que això és matèria també d'avaluació, volen també tenir-ho en un format que els hi sigui fàcil de consultar. I el millor seria que ho tinguessin en PDF. A veure, es pot fer capturant pantallassos, no? Enganxant i després convertir en un PDF, però és molt farragós, no? I després fixeu-vos que aquí enllaça amb dos lliçons més, amb dos lliçons que aquestes sí que són ramificades. Si tenim temps, Tània, m'ho diràs, enganxo una altra. Sí, però, pots mostrar una ràpidament, si sí, vols. Sí, ara, doncs mira, obriré aquesta. Aquesta és una altra lliçó que està en relació amb la de malformacions congènites, però ja és específica de les embriopaties. I hi ha cinc, el fill de mare diabètica, el síndrome alcohòlic fetal, la embriopatia per fàrmacs, no? La, per agents físics i per infeccions prenatals. Però aquesta sí que està muntada en format de ramificat, de tal manera que si volen primer explorar el fill de mare diabètica, doncs poden entrar per aquí, si després poden anar a l'embriopatia per fàrmacs, poden anar, etcètera, etcètera. Per tant, també enllaçar aquestes activitats, no? I després recursos addicionals recomanats, que són enllaços, no? On inclús hi ha el capítol a text complet del manual de pediatria, per exemple, ara si vem aquí, doncs se'n van i aquí veuen el capítol del llibre de pediatria del professor Cruz, on, per exemple, en groc està el que és important, no? Està subratllat en groc el que és important, etcètera. No? I aquí altres enllaços externs, no? Sobre la trisomia 21, per exemple, això són ja enllaços externs a informació addicional, sobre el síndrome de Down. Vale. I més bibliografia a baix. No? I altres recursos, Fundació Catalana de la Síndrome de Down, si ha hagut interès, doncs, bueno, doncs pot entrar a veure les webs d'aquestes associacions que estan relacionades amb la lliçó. D'acord? Pues jo crec que una mica, pues jo diria que això és tot. No? I aquest esquema, com dic, el repetim amb altres lliçons presencials i també amb els seminaris i els tallers, amb medicina. Vale. Jo crec que amb això he fet l'explicació de l'experiència pràctica. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, Javier. No, crec que ha estat superbé la teva explicació perquè ens has entrat molt bé al tema. Has explicat molt bé, fil per randa, pues, la vostra proposta, per què
ho vau decidir així, quina raó de ser té i tot això. I la veritat és que a mi m'ha semblat molt il·lustradora i crec que molt atraient també per als profes que ens estan veient, que segur que alguns ja estan pensant en fer servir la lliçó, tant de bo. I res, jo simplement per destacar algunes cosetes que m'han agradat de la vostra experiència, no? A l'ús de la lliçó com aquesta tècnica de Flip Classroom, abans de vindre a l'aula, tingues preparada aquesta lliçó per aterrar potser els continguts com a més bàsics i després ja a classe veurem i comentarem i ampliarem aquesta informació, no? Després també, com ho lligues amb el tema de les restriccions? No només hem parlat de la lliçó aquí, sinó que hem parlat de restricció, d'un ús avançat del campus virtual, com heu pogut veure, amb enllaços, amb activitats que estan enllaçades les unes amb les altres. Per tant, crec que ha estat un molt bon exemple pels profes de la universitat. I després també, res, volia fer-te una pregunta, i és que amb el tema dels informes, no, que ens reporta, quin tipus d'anàlisis fas? Simplement et fixes, de que ho hagin fet, o files una miqueta més prim i vas a veure quines coses han fallat més per tal d'apuntalar alguna cosa o millorar aquell contingut? La veritat és que faig servir només que ho hagin fet, no? I quan ho han fet una miqueta, i globalment si han fet repeticions, el temps que han invertit, no? M'intento imaginar com ho fan servir, eh? Però em quedo aquest nivell, eh? No vaig a més. Bueno, segur que a les sessions presencials també pots ampliar aquestes coses, no? Si han quedat dubtes, doncs sempre és el moment de resoldre'ls. Sí, bueno, també el que fem és posar per cada, en el cas de pediatria, per cada bloc temàtic, no? Per exemple, malformacions és un, patologia respiratòria, patologia digestiva, que també les dono jo, per totes elles tenim un fòrum específic i aleshores l'alumne pot preguntar directament en aquest fòrum, no? I sobre aquell capítol, no? I aleshores quan es contesta s'aprofiten tots. Això ja, també ho tenim dintre de cada bloc. Sí. Veig que sí que hi ha preguntes, al xat, en tot cas, sí. Si voleu, quan vulgueu, les contesto. I endavant. Vale, el del temps invertit surt per defecte o només en sortirà si em convé? No, surt per defecte, surt per defecte. El límit de temps només és pues, que apareix l'etiqueta i computa, realment computa. Si no has invertit aquest temps, que sigui amb una lectura o amb una repetició de lectures, no? Acumula, o sigui, el temps és acumulat. Se suma, diguéssim, la primera lectura amb les que vagis fent. Llavors, quan acumula tot el temps i arriba al límit, aleshores apareix la lliçó com a completada. Però, en qualsevol cas, el temps invertit surt sempre, hagis posat límit o no. La Tània ja havia... Tu ja havies contestat. Sí, però no pateixis. Sí. Vale, quan ho tens tot creat, si canvies l'ordre d'alumne, sí, també has contestat tu que sí, perfecte, sí. Sí, realment és que jo crec que és molt útil. Per mi, diguéssim, és de les coses... Hi havia servit alguns altres components de Moodle, no? Però aquest lliçó, almenys, per millorar i innovar la classe presencial i fer-la d'una altra manera, jo crec que sí. Interacció amb els alumnes, sí. Tot i que la interacció, ja dic, hi ha eines... hem utilitzat durant 3 o 4 anys Socrative, que suposo que també l'heu utilitzat vosaltres, però era molt cara, molt cara. I ara la Universitat de Barcelona ha comprat BookClub. BookClub. No sé, vosaltres també la teniu, no? No, la teniu encara, no. Pues ha comprat BookClub amb llicència Campus, que, bueno, com tot, pues, hi ha algunes coses que estan bé, altres que a mi no m'agraden tant, però bueno, al final és la que tenim, no? I és llicència Campus i fa la seva funció. Aquesta és la que fem servir més per interacció amb els alumnes, sobretot interacció síncrona, online. Per tant, la fem servir en sessions síncrones, sigui en classes presencials o en webinars síncrons, no? Estadístiques de les preguntes més fallides. Imagino que sí, però ara no t'ho sé dir. És a dir, sí, crec que sí es pot, no? M'havia preparat una lliçó, si voleu us la comparteixo per resoldre perfecte, aquesta estupendo, pregunta. Estupendo. Pues sí, mira, quasi que ho fas estudiar. Sí. Per exemple, en aquesta lliçó
Si anem als informes, tenim aquí els diversos intents dels alumnes i si clico sobre un, puc veure la seva actuació, no? Puc veure quines respostes ha triat i així. I en funció de les seves respostes també me mostra l'estadística de la classe. No és una estadística conjunta, però almenys sí que em fa veure una idea de què ha passat amb la resta, no? Si han fallat molt, si no. En aquest cas, les preguntes que jo faig servir en aquesta lliçó són més de preferències, no són de veure si han assolit els continguts, però bé, crec que sí que dona resposta a aquesta pregunta que fèieu. Que bé, doncs mira, una cosa que he après, que no havia arribat aquí jo. Sí, sí. No, jo tenia els meus dubtes, perquè realment no m'han recordat del tot i ara ho he pogut comprovar. Està bé, sí, sí, sí. No sé si per l'eina de qüestionaris, potser, no ho sé, es pot lligar, el qüestionari es pot lligar a la lliçó també, podries tenir un qüestionari muntat, qüestionari com a tal, aïllat, que aquest sí que permet molt més anàlisi, no? Sí. I lligar-lo al final de la lliçó i forçar doncs, que no es marqués la lliçó com a completada si no haguessis tingut el qüestionari ja fet i avaluat, no? Vull dir que possibilitats n'hi ha moltes de combinar-ho amb altres elements. Mm-hmm. Doncs molt bé, no sé si teniu alguna pregunta més pel professor Xavier. Però bueno, avui hem treballat lliçons, hem treballat malformacions congènites, restriccions. No, i ara sempre s'aprèn i al final el que has comentat són coses curioses que crec que han estat interessants. Així que moltíssimes gràcies pel teu temps i res, animeu-vos tots a provar aquesta activitat. Estupendo. Sí, Aniva, un últim detall, potser, Tània, dir... Sí. És una miqueta farragós, l'editor, fer com ho construï la lliçó, ja dic, és una miqueta farragós. Però, bueno, un cop vas practicant, ja li vas agafant el truco i, sobretot, doncs, ja tens una base. A partir d'aquí es tracta d'anar-ho actualitzant, i actualitzar, això sí, pots bellugar fàcilment, bueno, fàcilment no, però pots bellugar, inserir contingut nou entremig de dues pàgines, per dir-ho així, o modificar-lo, posar-ho en un altre lloc, inserir una pregunta nova, etcètera, etcètera. Sí, en aquest sentit també, dintre de la documentació, si consulteu la documentació ho podreu veure, nosaltres recomanem que feu servir un mapa, com un mapa mental, no? Un petit esquema que us pugui ajudar també a dissenyar aquest recorregut d'aprenentatge que voleu, més que res, perquè realment ara l'eina no et permet fer aquesta visió més gràfica, que realment seria super, super útil, però que ara de moment no està. Esperem que els senyors que treballen a Moodle ens escoltin i s'encarreguin d'oferir-nos una altra possibilitat en aquest sentit. Sí, sí. Molt bé. Doncs el dit, moltíssimes gràcies a tots per participar i recordeu que teniu l'enquesta de satisfacció dintre de l'aula de webinaris TAC. Gràcies. Molt bé. Gràcies a tots. Adéu-siau. Gràcies. Gràcies. Thank you.